Els dos agents de la policia local de Sant Cugat, aïllats per símptomes de Covid-19, només tenen un refredat. Ho ha confirmat el regidor de Seguretat Ciutadana i de Via Pública i Benestar Animal, Francesc Carol. En els darrers dies s'havia difós a les xarxes socials que hi havia dos agents del cos de la policia local que havien donat positiu per coronavirus. Però finalment, Francesc Carol ha confirmat que aquests policies de Sant Cugat sembla que només tenen un refredat i que de moment no hi ha nous casos a la ciutat. La policia local de Sant Cugat ha establert un nou protocol per prevenir possibles contagis. A partir d'ara, treballaran durant una setmana i després estaran 14 dies de confinament a casa per assegurar-se que un cop tornin no estiguin contagiats.